Comencem en el vídeo del circuit per a nivell 1, nivell més baix. El primer exercici d'aquest circuit i del primer bloc és una sentadilla. Per tant, anem a fer entre 8 i 10 repeticions per a aquest nivell d'una sentadilla, sense pes extra. Sempre podreu, si veieu que es quedeu a curtes, afegir alguna de pes. Però nivell 1, estem ahí, i anem a fer 10 repeticions. Recordem intentar fer bona tècnica de sentadilla, baixa el cul, el pit, un truquet, el pit sempre intenta mirar avant. Si mira baix és que estic ja corbant l'esquena i no estic fent bé la sentadilla. Vale? Seguim. 7, 8, 9 i 10. Següent exercici, anem a fer flexions. Nivell 1, les flexions anem a fer-les contra la paret. Vale? Ahí i puja. Ahí. Baixa tot el cos. Flexiones colzes. I ahí. Vinga, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vale. El pròxim exercici anem a fer pujades a un escaló. Podem utilitzar una cadira, un caixó, en el meu cas, per no estropear la cadira que està tapissat, tinc aquesta escala. Vale? Anem a fer 10 en cada cama. Puc utilitzar sempre una altura més baixeta, depèn del meu nivell, o més alta. L'exercici és el següent. Vale? Puja, baixa. Ahí. Quan estic dalt, intenta apretar el cul. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vale, canviem a l'altra. 1, 2, podeu muntar els dos canvis i baixar o la mantingueu ahí, vale? 4, 5, esquena recta, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, i quart exercici del primer bloc. Anem a treballar els muscles. Podeu utilitzar els dos paquets d'arròs, les dues botelles, més pes, menys. Vale? Sempre cada un depèn del seu nivell. I anem a fer ahí elevacions laterals. 2. Anem a intentar munta en un segon, baixa en 3 segons. Munta, baixa lento. Ahí, els braços pugen fins que les mans arriben a l'altura dels muscles. Baixa lento. 6, 8, 9 i 10. Lento. Vale? Recuperem. Tinguem un minut per recuperar després d'estos 4 exercicis. Podeu parar el vídeo, poseu-se un crono, un minutet. Jo vaig a seguir a fer els altres 4 exercicis per al que vegeu com són. Vale? Anem a passar al segon bloc. Anem a fer atraegant cadira, en el meu cas la banqueta, i anem a fer sentadilla búlgara. Vale? Recolze, ahí, i ahí. I això és
I el mateix, 10, 10, 6, 7, 8, 9, 10. Important, mantindre esquena recta. Canviem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, anem a passar al següent exercici. Ara sí que anem a utilitzar la cadira. Vale? Recolze ahí. Una vegada ja estic en aquesta posició, anem a intentar ahí tocar la part alta del respaldo. Anem a fer 10 en cada braç. Vinga, va, comencem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Vale, en este ejercici intentar, vale, abdomen fort i aguantar ahí la posició. Vale, el següent exercici que anem a fer, anem a utilitzar, si tingueu tipus banqueta, en el meu cas, en el sofà o en un llit, si teniu per apoyar, portant la toalla sempre. Anem a fer un exercici que s'anomena hip thrust, ¿vale? Per a treballar el cul. M'apoyeu bé, ja estic ben recolzat, fixeu-vos en la posició, baixe cul i mantinc 3 segons apretant cul, ahí dalt, tot el que pugui ir, i baixe. Ahí, 1, 2, 3, baixa, anem a fer-ne 10. 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, vinga, i última. Ahí, si alguna es queda curt, si algú es queda curt, ¿vale? Puc ficar-me un poquet de pes, però ja us dic, ahí, si els fem bé, notarem com treballem. Us recorde, aprofite per recordar-vos que preferís que feu menys repeticions i ben fetes que voler fer-ne moltes i que acabi cansat i que em perjudiquen la tècnica. Vale? Per acabar, tornem a la cadira o bé la banqueta, com he dit, i anem a fer ahí, tríceps. Anem aguantant en aquesta posició. Si algú s'atreveix, vale? Baixa un poquet, pegat l'esquena a la cadira i puja. Si no, anem aguantant en aquesta posició. Vale? Si no, baixa, puja. Els colzes sempre es queden darrere, no els obrim, Ahí, si algú no està segur, aguanta ahí i aguantem en aquesta posició. Si algú necessita descansar, descansa i torna. Vale? Això és ahí. I baixar, pujar, necessita descansar 2-3 segons i tornen. I ahí, i aguantem la posició. Vale. Aquests serien els 4 exercicis del segon bloc.
el que conformarien els 8 exercicis de tot el circuit. Ara passarem al següent vídeo on podrem veure estiraments i abans farem un poquet d'abdominals.